Tots vull dir escantadors, cantadores i esegos. Els egos, que tenim l'ego molt, molt gran. I jo, quan hem entrat abans, he vist que l'ego el tenim fora. Tots els egos estan ahí fora, però també fornicant, esmullint-se les uns als altres, tots els egos fora. Però tots sota una farola per la llum, perquè necessitem llum. El dia dels innocents. Molt bé, això és una teràpia de grup. Nosaltres som el muntatge, una cançoneta i a la presó. Sóc el rei d'Espanya, no l'hem tocada mai perquè si no és a la presó. Doncs vull tocar un altre, vull tocar el tema de teràpia de parella. Teràpia de parella. Sabeu que els cantautors, els cantadors sempre estem cantant que desgraciat que sóc! Que desgraciat que és el món, que terrible! I heu de fer una cançoneta a la parella. És que no teniu parella, no cal, perquè vos passeu la vida cantant. Que desgraciat que sóc que no tinc parella. Molt bé, com a exemple de cançó de parella, nosaltres farem en musicat un sonet de Vicent Andrés Estellés. Aixina que, com a deure, pa casa feu una urna i nosaltres... L'has musicat tu. Tu eres l'artista. Ja, però és un plural majestàtic. Molt bé. Carles Enguís, Lluís Vicent i el doctor Dropo farem... Una operació. Farem una operació i farem el que puguem. Gràcies per venir. I, el tema és, recorde com es diu el primer dia de Vicent Andrés Estellés. Yeah.